L'escola Bernat Metge ha participat a la Lego League amb dos projectes, un robot programat per fer missions en una taula de joc i una proposta de disseny d'ulleres de natació per a persones invidents. Es tracta del resultat de mesos de feina que algunes de les alumnes de 6è han defensat en aquesta competició estatal en què el centre ha participat per segon any consecutiu. Fuimos a presentar nuestro proyecto que hicimos de innovación Swimming Goggles for the Blind, que eran unas gafas de natación para ciegos. Que avisara de alguna forma de vibración o sonido a la gente ciega que está llegando al borde de la piscina. Sí, hacíamos distintas misiones. Primero las programábamos en un ordenador, las pasábamos al robot y según lo que él hacía, podíamos hacer algunas misiones o no. No siempre funcionaban, pero claro, nosotras lo intentábamos para que saliera lo mejor posible. Claro. Aquesta proposta apropa l'alumnat a la ciència d'una manera lúdica i dinàmica, alhora que fomenta la vocació de les nenes per a aquest àmbit. I és que la Lego League s'emmarca en la iniciativa Girls First, que impulsa el talent femení en el món científic tecnològic. Si participem a la Lego League gràcies a la Fundació Scientia, que és una fundació que vam parlar amb ella fa un parell d'anys, ens va oferir aquesta possibilitat, que era una beca, en la que ens donaven tot el material de robòtica i participar a la Lego League durant 3 anys, però és una iniciativa que es diu Girls First, que llavors ens demanen que sempre portem un equip de nenes. Ho treballem a tota la classe a nivell general i després que acaba de concretar i acaba de treballar més amb el robot són les nenes. Llavors portem sempre un grupet de 10 nenes i amb aquesta iniciativa el que s'intenta és que les nenes estiguin en contacte amb el món de la tecnologia i amb el món de les ciències i fomentar aquest talent femení tant de ciències com de tecnologia. Una experiència molt gratificant per a aquestes nenes que destaquen la importància del treball en equip. Ha sido muy guay, pero a la vez hemos hecho lo mejor posible en equipo para estar lo mejor posible en grupo, porque si hay un problema en grupo, pues tendríamos que solucionarlo para que vaya bien, porque si no, no lo conseguimos. Sí, porque aparte nos gusta mucho la tecnología y también trabajar en grupo, que nos divierte y pues se nos hace más fácil, porque así no todo lo tiene que hacer una. O sea, nos íbamos ayudando y eso, y pues me ha gustado mucho. Després de la participació de l'alumnat de 6è, en uns dies serà el torn de les nenes de 3è i 4è, que presentaran a la Lego League una maqueta robotitzada d'un espai esportiu accessible.